Centrar l'atenció del teatre cap a l'orquestra i cor, els cossos estables de la casa, era la gran assignatura pendent. Un teatre que ha cuidat sempre, de manera primorosa, l'elecció de les veus i de les posades en escena, calia que amb la mateixa primorositat fixés la mirada en la millora estructural i de qualitat dels seus propis conjunts musicals. Per això, hem emprès un camí començant per l'orquestra i que ha de continuar amb el cor, que passa, entre molts aspectes, per cobrir les places vacants, millorar-ne l'estructura interna i promoure una activitat singular i adient per tal d'obtenir el màxim nivell de qualitat i de projecció dels nostres conjunts musicals. Com m'imagino el futur? De fet, crec que no s'hauria de tractar de cap somni, sinó del procés lògic que ha de tenir i que es mereix una gran casa d'òpera amb la tradició del Liceu, amb els conjunts musicals més antics de la península Ibèrica que històricament han estat dirigits per Richard Strauss, Igor Stravinsky, Manuel de Falla, Prokofiev, Arturo Toscanini, Pau Casals, Bruno Walter i un llarg i prestigiós etc. M'imagino, doncs, uns conjunts de màxima qualitat, amb les places cobertes, amb uns cicles musicals propis tant per l'orquestra com pel cor, amb cicles propis de música de cambra i amb presència internacional en gires i enregistraments. Hem de ser uns autèntics ambaixadors culturals del nostre país arreu del món. Ens veiem al Liceu.